L'anunci que fa el govern de les inversions per a Castellons resulta insuficient i la veritat és que ens pertoca molt més en funció de la població que tenim en el conjunt d'Espanya. El que s'anuncia pues, són les inversions en mínims que fa molts anys se venen pregonant sempre les mateixes. Jo crec que els parlamentaris, congressistes, senadors de Castelló, allí on de veritat juguem la partida del nostre futur, que és en el Congrés, en el Senat, en les Corts Valencianes, pues hauríem d'arribar a un acord per anteposar l'interès de la ciutadania, de la societat, a la consigna de partit, de manera que ens anem a adreçar a tots per a plantar cara i fer valer una nova manera d'entendre la defensa de Castelló, conforme s'ha fet fins ara la confrontació partidària estèril de l'I tu m'has, ens ha portat a ser una província, un territori oblidat, fora del mapa, i per tant cal reinventar la manera d'estar en les institucions, i jo crec que és la proposta que ja no podem ajornar ni un dia més, ni un pressupost més.